Bona vesprada a totes i a tots. Novament comparec davant els veïns i les veïnes del nostre poble per informar-los sobre l'actualitat de la Covid-19 al nostre municipi. I voldria començar la meva intervenció fent una valoració molt positiva del comportament de l'evolució de la pandèmia al nostre territori. Hem aconseguit en les últimes setmanes doblegar la corba de contagis per Covid-19 a l'Eliana. I aquesta evolució positiva mostra l'eficàcia de les restriccions aplicades per la Generalitat Valenciana i pel nostre Ajuntament després de les festes nadalenques, així com el comportament responsable de la nostra ciutadania. Per veure la reducció de la incidència acumulada de contagis per Covid-19 a l'Eliana, cal que ens fixem només que en dos indicadors: les dades facilitades per la Conselleria de Sanitat i el número de proves que s'estan realitzant diàriament al nostre poble. Casos positius per PCR, segons les dades facilitades per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública de la Generalitat Valenciana, a data de 23 de febrer de 2021, a l'Eliana, en els últims 14 dies, s'han produït 30 casos positius per PCR. Això vol dir que tenim una taxa per incidència acumulada de 164 casos per cada 100.000 habitants. Només ressaltar que en poc més de 30 dies hem passat de 240 positius als 30 casos actuals. En quant al número de proves diàries que s'estan realitzant al centre de salut per detectar els casos d'infecció activa, actualment s'estan fent al voltant de 16 proves diàries. Això vol dir que s'està fent un 86% menys de proves diàries que les que es feien en les últimes setmanes de gener, on arribaren a fer-se prop de 100 proves al dia. D'altra banda, m'agradaria comentar-los que des del centre de salut ens informen que estan seguint el protocol de vacunació del Ministeri de Sanitat i que la setmana que ve començaran a vacunar als grans dependents i que a partir del 8 de març, dilluns següent, continuaran amb la vacunació de la població de més de 80 anys del municipi. També que es preveu que al mes d'abril començarà la vacunació massiva de la població de l'Eliana i que de conformitat amb l'Ajuntament de l'Eliana hem acordat habilitar la sala polivalent de l'EPA com a espai municipal on es faran inicialment les vacunacions massives. La idea és que la setmana que ve la vacunació dels grans dependents es faça a l'Escola Pública d'Adults a l'EPA. També ens informen que serà el centre de salut el que tindrà que posar-se en contacte amb els pacients, amb la població, per donar-los la cita per vacunar-se. Tots hem d'esperar la telefonada de l'ambulatori. I per últim, que és molt important que la població tinga actualitzada i revisada la informació que figura en la base de dades de la Conselleria. Serà el mateix centre de salut el que es informarà com poder actualitzar aquestes dades. Només han de telefonar per rebre la informació. També volguera aprofitar aquesta compareixença per recordar-los que dilluns que ve, si tot va bé, es publicarà al BOP, al Butlletí Oficial de la Província, la convocatòria per posar en marxa les ajudes del Plan Resistir de l'Ajuntament de l'Eliana, que són les ajudes que tenen com a objectiu el recolzar els sectors econòmics més afectats per la pandèmia al nostre municipi. Recordar també que seran un total de 748.000 euros aportats, el 62,50% per la Generalitat, el 22,50% per la Diputació i el 15% restant per el nostre Ajuntament. El plaç de presentació de les sol·licituds serà de 10 dies hàbils des de la publicació de l'extracte de la convocatòria al Butlletí Oficial de la Província, que esperem serà el pròxim dilluns. Bé, i volguera acabar la meva compareixença fent una reflexió en veu alta sobre les noves mesures anunciades ahir pel president Ximo Puig. Mesures que suposen, evidentment, un relaxament molt important respecte a les restriccions que començarem a aplicar a meitat de gener. A partir de dilluns, 1 de març, s'inicia un nou pla de desescalada que serà lent, prudent i progressiu
i on, entre altres relaxaments, podrem gaudir de les terrasses dels bars i restaurants o de l'ampliació de l'horari comercial no essencial fins a les 8 de la vesprada. Des del consistori volem insistir una vegada més en reclamar a la població sentit comú, prudència i responsabilitat. Hem de continuar amb l'ús de les mascaretes, el distanciament social, la ventilació dels espais interiors, la reducció del número de contactes i intentar fer les màximes activitats a l'aire lliure. Recordem que cada vegada que hem intentat accelerar el retorn a la normalitat, que cada vegada que ens hem confiat, el virus ens ha colpejat encara més durament. La quarta onada depèn de nosaltres. Treballem perquè no es produïsca. La vacuna s'ha convertit en la gran esperança de totes i de tots, i ja la tenim molt a prop. Però mentre tot això arriba, hem de continuar actuant amb fermesa, determinació i amb més prudència que mai. Moltes gràcies.